Segurament recordaran les últimes vagues d'examinadors de trànsit amb importants afectacions també aquí al Camp de Tarragona. Doncs bé, la Direcció General de Trànsit ha anunciat la incorporació de 2 examinadors més a Tarragona que permetrà arribar a la 12a aquí a les nostres comarques. Ho publica el BOE d'aquest divendres. En tot Catalunya s'incorporaran 25 nous examinadors per acabar amb la manca de personal per fer les proves pràctiques del carnet de conduir. Els nous examinadors tenen un termini de 30 dies per incorporar-se. Això permetrà també ampliar el nombre de cites d'examen. Per cert, també s'han resolt les principals reivindicacions laborals del sector, com per exemple el pagament de la productivitat amb retroactivitat des del gener del 2018.